Krilin, soc Gohan. Us n'heu d'anar. Tinc la nau espacial molt a la vora. L'agafareu i tornareu a la Terra. Aneu a buscar la Bulma i sortiu d'aquest planeta. Ben de pressa. M'heu entès? Aneu-se'n! No, lluitaré al teu costat en nom d'en Corpater! No discuteixis! No té cap sentit que us quedeu! Hi ha hagut prou víctimes fins ara! Et podem ajudar. Sí que podem! De totes maneres, no els deixaré sortir d'aquí. Cap de vosaltres no deixarà aquest planeta. Defensa! Està massa dèbil per defensar-se! Després del petit em dedicaré a tu, si vols. Covard! Un nen indefens! Com ho pots fer? Miserable! No, no t'ho deixaré fer! No!